fer el que a vegades és la millor forma de fer les coses, i és primer has de casa i després has de més. Jo crec que els primers que deuen de conèixer la ponència que se va a portar endavant en el pròxim congrés del Partit Popular d'este cap de setmana són els torrentins i són totes les persones que viuen en la nostra comarca de l'Horta Sud. I per tant jo crec que la millor forma de començar este moment tan important per a nosaltres en esta comunitat valenciana, la qual tots volem tant, en una comunitat valenciana que està presidida per un partit que ha fet les coses bé, però que no se conforma, que vol continuar fent-les bé, és el nostre moment. És el moment de dir-li a la gent que estem contents, però que no ens conformem, que anem més enllà, que volem més per a la nostra comunitat. I per tant, aquesta és l'explicació d'este acte, este senzill acte d'avui. És un acte en el qual tant els torrentins com tots els membres de la comarca de l'Horta Sud volia que tingueu l'oportunitat de conèixer de primera mà les línies generals d'esta ponència. Però jo me vaig a comprometre amb vosaltres a dues coses. Una, a acabar pronte per a que la gent que vulgui veure el futbol pugui anar a veure el futbol, i dos, a intentar no avorrir-vos. I vos dic per què? Perquè la ponència hacia el futur és una ponència evidentment de futur, però és una ponència que treballa sobre moltes polítiques que són denses, són importants per a la nostra comunitat, però és la política industrial, és la política econòmica, és la política de comerç, és la política d'internacionalització, és la política de turisme, és la política d'empleu, és la política de formació, d'universitats, i sí estaríem tots molt a gust, però jo no vull cansar-vos. Per tant, la meva idea esta vesprada és transmitir-vos quina és la idea del Partit Popular de cara als pròxims 4 anys. Però us plantegem un objectiu molt clar, que és la comunitat valenciana en 2012. Volem planificar què va ser de la nostra comunitat durant els pròxims 4 anys i volem fer-ho bé i volem comptar la gent per a fer-ho. I per això jo volia fer una ponència que treballara principalment sobre els aspectes econòmics, però que també treballara sobre les preocupacions de la gent del carrer. I vos tinc que reconèixer que quan el president ens digué als 4 ponents, que eren ponents i cada una de la temàtica que tenia que tractar, ens digué una cosa molt clara. Només ens donà una directriu. I la directriu que ens donà era molt clara. Esteu al carrer, sentiu a la gent i després reflexioneu sobre què tenim que fer en els pròxims 4 anys en aquesta comunitat per a millorar. I quan diguem al carrer, tant l'alcaldessa de València, la que tots conegueu, que és un fenomen i que ha aconseguit que València siga realment una ciutat admirada, quan diguem al carrer l'alcaldessa de València, la portaveu d'Elche, Mercedes Alonso, l'alcaldessa de Valldiso, Isabel Bonís i jo, es trobem en que la gent respon que vol participar en el futur de la seva comunitat. Vol participar en la política i en els polítics i de la mà fer el futur de la nostra comunitat. La gent de València, la gent de la comunitat valenciana està orgullosa de València, de la comunitat valenciana. Es sent orgullosa de la seva terra. Sent que en els últims anys aquesta comunitat s'ha projectat a nivell internacional, que tot el món sap avui on està València, que tot el món sap avui on està la comunitat valenciana i que tot el món ens mira pensant que uns anys darrere ara hem aconseguit moltes coses i s'han ubicat en el món, en el nostre país i també en les persones, en el carinyo de la gent de fora. I això és una experiència que jo he pogut tindre en el Congrés Nacional. La gent ens mira i diu, coi, en València, és que ho feu tot tan bé, és que teniu aquesta alcaldessa, que és un fenomen, que és Rita Barberà, i aquest president de la comunitat valenciana que tots coneguem, i aquesta és la veritat. Hem sabut transmetre a la gent il·lusió, esforç, treball, orgull de la nostra terra i ganes de seguir progressant, ganes de seguir fent les coses ben fetes.
I quan se plantegem en el sí al futur, quan s'ubiquem en el que volem, en la ponència sí al futur per als pròxims 4 anys, reflexionem sobre diverses coses. Una, la nostra problemàtica en l'empleo. La problemàtica de les persones en el tema del treball. Vos tinc que dir que a pesar de que tenim un moment complicat, a pesar de que tenim un moment molt difícil econòmicament, som una comunitat preparada per a eixir prompte d'esta crisi. Som una comunitat que en els últims anys s'ha preparat de forma que podem eixir d'esta crisi i podem ser els primers en eixir, perquè hem creat una estructura consolidada per a poder eixir d'ella. Quan parlem de l'empleo, en el Partit Popular es plantegem treballar sobre eixos col·lectius, dones, majors de 45 anys, persones de desempleo i llarga duració, que precisen d'una resposta clara per a poder treballar. I aquest és el nostre objectiu, l'empleo en aquest sentit. L'empleo que en l'any 95, quan faltava res per a que el Partit Popular accedira al govern de la Comunitat Valenciana, estava en un 25%, i que avui, a pesar de tot el mal que estan les coses, que tots ho sabem, està en un 8%. Vol dir que algo passa en aquesta comunitat i que algo s'està fent bé per a que l'empleo o per a que la situació desfavorable siga el menys gravosa per a aquesta comunitat. És un objectiu clar, l'empleo. I en aquest sentit s'estan treballant amb els sindicats i estan treballant en programes en col·laboració amb la Generalitat Valenciana, en l'últim el PABACE, en un gran consens dels sindicats fonamentalment, i en totes les agrupacions que representen els empleats, les empleats, persones preocupades, al final tots tenim algú en casa o algú conegut que té un problema d'empleo. I això va ser un objectiu clar durant els pròxims 4 anys, l'empleo. La vivenda. La vivenda és un problema que a tots ens afecta. Jo penso que sou així molta gent de Torrent i sabeu que en el Partit Popular estem molt conscienciats del problema de la vivenda. En Torrent no tenim un ànim de construcció desenfrenat, no. En Torrent el que tenim són 5.000 persones inscrites en l'Ajuntament de Torrent després d'una criba de situacions, de renta, de possibilitats per accedir a una vivenda protegida, que són de Torrent i que volen viure en Torrent. El que vol dir que hi ha una demanda de vivendes en Torrent. I com hi ha una demanda de vivendes en Torrent, aquest equip de govern, seguint la filosofia del seu partit i seguint la filosofia que hem aplicat en tota la comunitat valenciana, va donar cobertura a aquesta necessitat i va intentar que la gent jove o la gent que vol accedir a una vivenda pugui accedir, facilitar aquestes condicions. Una cosa molt important, ajudar-los fiscalment en aquesta hipoteca que avui ens resulta tan gravosa. I una altra cosa molt important, fomentar l'alquiler de vivendes, perquè realment les administracions públiques tenen que valorar totes les possibilitats que tenim per a poder fer front a la necessitat de